Ei, què passa, troneres? Avui tenim aquestes espectaculars imatges del EA3 Hotel Juliet Oscar, que ens passa aquest muntatge d'antenes en VHF en concurs de la Unió de Radioaficionats Palma EA6 URP. Espero que us agradi. Sí. No oblidis de subscriure't a aquest canal i esperar a veure quin vídeo ve ara, el següent, que et pot interessar.